si Déu, en la seva infinita sabidoria, hagués volgut putejar la humanitat, li hagués donat 2 mares a cada un. I la Bíblia ja deixa molt clar que 2 mares no, que 2 mares caca. Nosaltres a casa tenim 2 mascotes. Tenim un gos de pelo lacio, marró, que ronroneja molt i li diem Chewbacca. I a ma iaia. Jo és que no vull entrar en polèmiques, però veig el micro aquí i se'm calenta la boca, com a Maria la Piedra.